Des dels anys 80 fins a l'actualitat s'han doblat una gran quantitat de pel·lícules al català. No obstant, no totes les sales en projecten i les que ho fan no ho fan de manera periòdica. És a dir, no sempre trobarem pel·lícules en català a la cartellera dels cinemes, ja que no hi ha un gran consum d'aquestes. Amb quina freqüència s'estrenen pel·lícules en català a la vostra cartellera? Depèn de setmana, no totes les setmanes tenim pel·lícules en català, hi ha setmanes que sí, hi ha setmanes que no. Quin és el perfil dels consumidors de cinema en català? La gent que ve a veure pel·lícules en català acostuma a ser gent que vol expressament pel·lícules en català. O a vegades és perquè per horaris o la sessió que li va dir. Però en general la gent que ve a veure pel·lícules en català són gent catalana que vol veure pel·lícules en català. A Barcelona hi ha alguns cinemes que en projecten de manera regular, com són el Verdi Kids, les Arenes, l'IMAX Port Vell, el Mare Magnum o el Cinesa Diagonal. L'equip de la veu del cinema ens hem desplaçat per aquestes sales per preguntar als consumidors quin cinema prefereixen. Després de parlar amb 20 persones sobre les seves preferències cinematogràfiques, vam obtenir els següents resultats. Només 7 de cada 20 persones consumeixen cinema en català alguna vegada i només un en consumeix exclusivament en català. A partir de les dades obtingudes veiem que hi ha un buit de consum entre els joves, ja que 4 de les 7 persones encastades que van admetre veure cine en català eren majors de 50 anys i les 3 restants el consumien perquè tenien fills petits.